Hola, nens i nenes! Com esteu? Ara segur que deveu pensar... Però què està fent la Maria amb aquest barret i amb aquest davantal? Doncs molt senzill. Que les senyoretes ens hem recordat que aquest divendres havíem de fer la mona de Pasqua. Una tradició que tenim sempre a l'escola abans de marxar de vacances. I llavors, ara us explicarem com la podeu fer. Escolteu a l'Alícia, que us donarà totes les instruccions per poder fer la mona a casa vostra. Que tingueu molta sort! Preparats? Jo ja estic preparada. Tinc les meves mans netes i el davantal posat. Comencem pel primer pas, que és ben senzill. Agafem un plat. Si estiguéssim a l'escola, utilitzaríem uns que són de cartró i pel voltant li enganxàvem gomets, els decoràvem una mica... Però jo a casa no en tinc i el que faré serà agafar un plat petit. Si vosaltres en teniu, podeu fer això, el decoreu pel voltant i si no, qualsevol plat ja anirà bé. Tenim el nostre plat. El segon pas, també ben senzill, agafem un dònut. Jo l'he agafat de sucre, que són els que més m'agraden, però qualsevol dònut valdria. Agafem el dònut i el posem al plat. Oh, i si no tenim dònut? Tranquils, perquè mireu què us explica la Laia. I què passa si no tenim el dònut? Podem fer el típic pastisset al forn, però no seria tan divertit. Intentarem imitar a un dònut. I amb què? Amb la motlla, que segur que tots en teniu a casa. Necessitem dos, tres llesques, depenent de lo gran que vulgueu fer-ho. I a dins... Hi podem posar nocilla, marmelada, mantega, Filadèlfia, el que a vosaltres us agradi. Ara sí, ja tenim la nostra base per fer la mona, però hem dit que s'havia de semblar un dònut i això no s'hi sembla gaire. Hauria de ser rodó. Com ho fem? Fàcil. Busquem per casa qualsevol recipient que tingui forma de cercle, un got, un tàter, una miqueta gran, i la col·loquem just a sobre del nostre pa. Aquí sí que ens ajuden amb un ganivet. Ja tenen la forma rodona, però ens ha falta el forat al mig per posar-hi l'ou. Un altre cop necessitem alguna cosa que tingui forma rodona, aquest cop més petitona, un got de xupito o una anella d'aquestes. Ho col·loquem al mig, xafem amb compte i com quan treballem amb plastilina. Ara sí, ja tenim la nostra dònut fet amb pa de motlla i un mini, per si el voleu aprofitar. I si us fa més gràcia, fins i tot, li podem acabar de posar xocolata per fora o una mica més de nocilla. Molt bé, Alícia, continuem. Ara que ja tenim el nostre dònut preparat o l'alternativa al dònut, és moment de decorar-lo. Per fer-ho, utilitzarem lacacitos. Els lacacitos els anirem col·locant per sobre del dònut. Recordeu que no heu d'apretar gaire, que si no s'esfonsarien. Podeu posar-hi els colors que més us agradin. Mireu com ha quedat el meu. I si no teniu lacacitos, escolteu a la Paula. Mireu què us explica. Hola! Jo anava a fer la meva mona també, tenia un dònut guardat a casa, però no tenia lacacitos i m'he posat a pensar què li puc posar que no siguin lacacitos. I he pensat tres coses. La primera, xocolata. Mireu, he agafat un tros gran i amb un ganivet l'he tallat a trossets petits. Amb això us han d'ajudar una mica els pares. L'altra cosa que he pensat eren fruits secs. He agafat anous i amb les mans les he tallat a trossets petits. I també tinc pinyonets, que aquests els posaré així sencers. La tercera cosa que m'he pensat és fruita. Mireu, he agafat un plàtan, l'he tallat a rodanxes i després he fet trossets petits.
amb la poma m'he divertit molt. He fet una llesca, mireu. I amb aquest estri, us l'ensenyo, que serveix per fer forats, he fet foradets, he anat apretant i he fet foradets. I m'han quedat la casitos de poma. Si no teniu aquest estri, no passa res. El tallem amb un ganivet a trossets petits i li posarem a sobre. Ja tenim preparats les coses per posar sobre de la mona si no tenim la casitos. Anem a veure l'Alícia, que ens explica què hem de continuar fent. Doncs ja tenim la nostra mona decorada. Continuem amb el quart pas. Necessitarem un ou de xocolata i aquest ou de xocolata el col·locarem damunt del dònut. En el meu cas és un ou bastant gran perquè és el que tenia per casa, però qualsevol ou de xocolata valdria, gran, petit. I si us passa com la Gisela, que no tenia cap ou de xocolata, no patiu perquè ha tingut una idea. A veure què ens explica. Si no trobeu ous de xocolata, a casa segur que hi ha ous. Els bulliu 20 minuts, els deixem reposar i després els pintem. Mireu com queden. Aquests els hem pintat a casa. És molt important que un cop pintats, abans de posar la mona, hi poseu fil transparent, perquè així els podem col·locar i després ens ho podem menjar en la mona, el dònut, una enciamada, una coca, el que sigui. Sí? I no passa absolutament res, perquè estan embolicadets, mireu. Perfecte. Apa, ja ho sabeu. Ja només ens falta l'últim pas, acabar-la de decorar una miqueta. Per acabar-la de decorar, utilitzarem plomes. Aquestes plomes les punxarem en el dònut i les anirem col·locant al voltant. Jo ja tindria la meva mona acabada, llesta per menjar. Jo aquí ja em despedeixo. Espero que us hagi agradat molt el vídeo i que us surtin molt bé aquestes mones. Però no marxeu, perquè l'Eulàlia us explica com podeu crear les vostres pròpies plomes. Jo tenia aquestes de l'any passat, però vosaltres no cal que en compreu si no en teniu. Us deixo amb l'Eulàlia, que us explica com ho podeu fer. Fins aviat! Nois, ja fa una estona que intento agafar una ploma del cul d'una gavina, però no hi ha hagut sort. M'hauré d'inventar una altra cosa per fer les plomes de la mona. Ja ho sé. I ara, que ja tenim la idea al cap, busquem per casa fulls de colors o una mica de paper de seda, si tenim. I si no tenim això, cap problema. Podem agafar i pintar un full blanc. Jo li poso alguns dels colors que més m'agraden. Mireu, mireu que bé que ha quedat. Ara retallem el tros que hem pintat. Ha de ser un rectangle una mica llargaret. Ja anem fent tallets. I quan ja estem aquí al final, xa-xan, deixem les tisores i demanem un escuradents. Ajudant, em passes els escuradents? Moltes gràcies. A veure si vol caure. Aquí, un escuradents. Agafem i per la part de baix, que està enganxada, posem aquí una miqueta de celo perquè se'ns enganxin a l'escuradents. Hi ha molta paciència. Mireu, mireu. Ho anem enrotllant. Ara veieu tot. Txa-txan! Ara un trosset més de celo.
I ja tenim una de les plomes acabades. Mireu, jo ja me n'he preparat quatre. Dues de coloraines que queden superdivertides. I dues dels colors que més ens agraden a l'Antià i a mi. Adeu, guapos, que quedi ben bonica la mona. Nens i nenes, heu vist quin munt de possibilitats teniu? Quina heu escollit? La del dònut? No, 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 les plomes, els lacacitos, l'ou. Sigui a sigui, si n'heu fet alguna, envieu-nos per correu la vostra foto, que estarem supercontentes de rebre-la. I si no, no passa res, quan arribem a l'escola ja en podrem fer alguna. Molts petons i moltes abraçades! Adeu, adeu!